Aleix, un respecte, home, un respecte, que tenim a la monarquia assentada als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona i tu ballant. Què és això? Pensarem i malament, que... i a més malament. Sí, exactament. Ja fa olor a carnaval, amics i amigues. Aquests dies, colles i comparses estan ultimant els detalls a les carrosses, a les coreografies, a les disfresses. I si hi ha un carnaval que destaca, és el Carnaval de Tarragona, que ja té gairebé la maquinària preparada per la gran festa de la disbauxa. Avui posem la catifa vermella i rebem visita institucional, més ben dit monàrquica, als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, ja que tenim el rei i a la concubina del carnaval de la capital tarragonina. Ells són el Javier Palacios, de la comparsa Aerodance, i la Inara Zapata, de la comparsa Chromatic Fusion, rei i concubina del carnaval tarragoní. I si hi ha algú al Camp de Tarragona, i diria a tota Catalunya, que sap del carnaval de Tarragona, aquest és l'Adrià Recasens, que està als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, que també ens acompanya avui amb ses majestats. Adrià, majestats, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Carnaval de Tarragona. Com van els nervis, majestats? Bé, bé, ara que comença a arribar tota aquesta setmana ja comencen a estar els nervis més a flor de piel, però bé, bé, de moment controlats. Sí, estem una miqueta igual tots. Jo crec que ara sí que és la recta final i estem una mica més nerviosos que abans, però acabant d'ultimar detalls. Tot bé, en realitat. Adrià, què té el Carnaval de Tarragona? Bueno, què té el Carnaval de Tarragona? Les comparses, la feina de les comparses, que per ells realment carnaval és tot l'any, perquè acaben una edició i ja es posen amb la següent. Vull dir que estan treballant tot l'any i, de fet, doncs, el resultat d'aquest esforç que fan tots ells és el resultat del nivell que tenim cada any en cada edició carnavalera. Les comparses que donen la vida al carnaval, veig que teniu aquí al damunt les corones de rei i de concubina. Com s'escull el rei i la concubina a la ciutat de Tarragona? És a través d'un concurs, no? I uns balls, unes comparses, a través del concurs de la disfressa d'or, si no m'equivoco. Bueno, són dos concursos diferents. El de disfressa d'or és un concurs d'una disfressa individual i el que decideix rei i concubina de l'any següent és el concurs de rues, que és el que fem totes les comparses i aquí es decideixen els dos guanyadors i cada comparsa decideix qui serà el personatge que representarà aquests personatges. Exacte. I com vau ser escollits vosaltres? Que ballàveu millor que la resta dels companys de la comparsa o què? Per les temàtiques que defensen cada any les comparses. En aquest cas, doncs, Aerodance anaven amb Equidae, amb aquelles zebres, que ara us explicarà, si voleu, el Javier. I en el cas de Chromatic, l'aposta, doncs, de... Sant Jordi. De Sant Jordi, home. Sant Jordi. Parleu-nos d'aquestes eleccions de les comparses, tant el rei com la concubina. Bueno, doncs nosaltres a Chromatic vam decidir portar la llegenda de Sant Jordi, que era un tema molt, bueno, de Tarragona i molt català, i volíem reivindicar, doncs, l'amor, que al final és el més important, i vam decidir fer aquesta temàtica portant cada personatge de la llegenda i sempre amb purpurina i brillos, que és el que destaca el Carnaval de Tarragona. Sí, bueno, nosaltres vam portar una temàtica que es deia Equidae, que al final era una manera de dir-ho més elegant, però anàvem de zebres. I la idea era fer alguna cosa com molt africà, molt tribal, que tingués un toc també de musical perquè incluís molt el ball i la música, no? I portar-ho així com molt, algo molt escenogràfic. I també va funcionar molt bé. Estem molt contents amb el resultat. Sí, i quan us imagineu també aquestes idees, al final, us les imagineu tal qual acaben representades al Carnestoltes o hi ha molt de derivació i de divagació també durant aquest procés des de la idea fins a l'execució? Bueno, jo crec que primer, o sigui, fas una idea inicial, però des del moment en què comences a treballar-la fins a com acaba, o sigui, hi ha molt de canvis i retocs d'última hora o que vas afegint, però al final sempre seguint la primera idea, però jo crec que va canviant, segons vas veient com va quedant, no? Sí, totalment. Nosaltres també treballem molt similar. Sí que fas una primera idea que al final sí que intentes que sigui el fil conductor, però sempre després vas editant coses i canviant coses perquè millori o perquè s'adapti a el que necessitem. L'Adrià parlava que és una feina de tot l'any. Parleu-nos una miqueta, tant Adrià com el Javier i la Inara,
de quines són les comparses i, sobretot, que ens parlin d'Aerodance i de Chromatic Fusion. Bueno, hi ha unes 30 comparses o així. Cada any ja estan sumant noves. Aquest any me sembla que hi ha 2 o 3 o 4 noves. Vull dir que al final la rua es fa llarga, però es fa atractiva i, de fet, una de les tasques que tenen les comparses és això, que com que tenen molts membres dintre de la comparsa, perquè no es faci repetitiu, d'una mateixa temàtica, doncs fan diversos personatges, diversos tratges. Sí, bueno, en el cas d'Aerodance, per exemple, treballem sempre, doncs, el que dèiem, des d'una temàtica, intentem també pensar-ho no només com un tratge, sinó com una rua i com un espectacle. Llavors intentem, com doncs el que deia una mica l'Adrià, valorar què coses podem fer perquè sigui una mica diferent, si fiquem 2 tratges, si fem grupets, si funcionem una miqueta per animar el públic. Al final intentem buscar una manera de que sigui també ameno, no? Com deien, perquè al final és el que deia l'Adrià, som 30 comparses i al final la rua hem de fer que sigui també atractiva per tothom. Sí, jo crec que més o menys totes les comparses funcionen de la mateixa manera. Tot i que cadascuna té el seu estil característic, però totes seguim com el mateix. Sí, jo crec que sí. Ser escollits rei i reina concubina del Carnaval de Tarragona és un, com deia aquell, orgullo i satisfacció, com deia l'altre rei. Però, ostres, us heu de demanar festa a la feina, heu de deixar una mica de banda els estudis perquè representeu la ciutat, representeu la disbauxa durant aquesta setmana que dura el Carnaval. Totalment. Sí, i tant. O sigui, al final et dediques única i exclusivament al Carnaval, almenys en aquestes 2 setmanes, perquè tot és per això, és per donar-te a veure i donar veu al Carnaval. Llavors, al final és un honor i un orgull, com tu deies, però sí, has de sacrificar algunes coses. Sí, sí. Bueno, i al final, que estic fent segon de batxillerat, m'ho estic intentant com combinar el millor possible, però al final és el que és. O sigui, s'ha de dedicar moltes hores i estar-hi, perquè és algo molt important que no es viu 2 vegades a la vida. Déu-n'hi-do, és un gran orgull. He de dir que jo vaig ser rei Carnestoltes a Reus, que és molt bé. Ja l'explicarem algun dia, no? Ho explicarem algun dia. Però al final és molt diferent, no? El Carnaval de Tarragona, el de Reus. Sí, moltíssim, moltíssim. Què té de diferent el de la capital, nois? Ostres. Bueno, jo crec que al final és... No crec que sigui millor o pitjor, perquè a vegades sí que es compara en aquest sentit, i jo crec que al final el que tenen és que són diferents, perquè nosaltres el que fem és lluir més uns tratges, fer més com una espècie de desfile, no? Per dir-ho d'alguna manera, i fer que la gent també ho gaudeixi amb balls i més a nivell espectacle, potser, no? Més l'artístic, sí. No? L'artesanal. Exacte, sí. Jo crec que és la diferència, no? Que l'altre Carnaval és més, doncs, la part més potser satírica o més de disbauxa, no? Sí. I passar-t'ho bé, que crec que també és molt guai, però són diferents, simplement. Porteu tot l'any preparant-lo. Les carrosses també tenen una feina al darrere, o sigui, les disfresses amb les modistes, allò de deixem una mica de goma perquè potser ha engreixat una mica, l'operació en biquini ha fallat i tot això. Molta feina durant tot l'any, no? I ara ja és frenètica, ja és allò a correcuita. Sí, o sigui, sempre hem de tenir en compte de tenir algun plan B per si alguna cosa no funciona com ens agradaria, però al final és intentar que quedi el millor possible i que gaudim tots, que és el principal objectiu del Carnaval. Adrià, el diumenge ja, com podríem dir, el tret de sortida, ja, bueno, els he escollits el rei i la reina, etcètera, coronats, però el diumenge és com el tret de sortida amb el concurs de la disfressa d'or, que és un concurs relativament jove, però que ja està instaurat al Carnaval tarragoní amb molta força, no? Doncs sí, la veritat és que és un dels esdeveniments de l'any i del Carnaval, que és la posada en escena d'aquestes temàtiques sobre l'escenari, d'aquestes apostes de les comparses. No participen en aquest cas totes, però sí que ja podem veure un tastet del que després veurem, del que veurem a la rua. Perquè entenc també que al ser nombrats, no?, com a rei i concubina, també comporta una gran expectació, inclús gent, no?, que deu voler entrar a les comparses. També una mica com gestioneu aquesta allau, potser, de persones que realment es senten atretes en aquestes comparses? Bueno, crec que és molt complicat perquè al final també portar una comparsa sempre la porten les mateixes persones. Vull dir que la implicació no és més, perquè per molt que es vulgui implicar més gent. I al final nosaltres en aquest cas hem
posat un límit de persones i hem admès els que porten tota la vida amb nosaltres i alguna personeta nova sí que hi ha, però la qüestió és arribar fins a un límit també per no tindre més feina, perquè al final els quatre que fem tot som els mateixos quatre, encara que siguem 120 o que siguem 60. Llavors, nosaltres hem posat aquest aforament màxim. Sí, nosaltres igual. No portem masses, o sigui, molts més dels que normalment acceptem de persones. O sigui, són sempre els de sempre, al final, els que estan allà sempre. Però qui és d'una colla és sempre de la mateixa colla, allò de jo soc d'Aerodance i de tota la vida i els meus fills seran d'Aerodance i el jo de Cromàtic Fusió. Això és tan bé, no? Es respira aquest ambient, no? Així? Sí, sí que passa una miqueta. Sí que és veritat que, evidentment, quan guanyes també té l'atractiu, no? De, jolín, aquesta comparsa és forta, sé que sí que si m'apunto aquesta comparsa, doncs viuré un regnat i potser això també atrau molt a gent que potser no participa tan seguit en una mateixa comparsa, no? Però és el que dic i el que tu dius, que al final, com la majoria de gent té aquest sentiment i nosaltres podem posar aquest aforament, doncs l'utilitzem. Sí. És com els partits polítics, eh? Hi ha qui es canvia de comparsa, també. Sí, doncs. Al final cadascú decideix. I de sobte és rei del carnaval, no? Com els partits polítics que es canvia de comparsa i de sobte, rei del carnaval. Parlem dels diners, perquè és un tema car, perquè en d'altres carnavals, no direm quina ciutat, per exemple, el de Reus, ui, se m'ha escapat, són monos que es compren al grosso modo. Fred no passes, Però Fred no passes, Toni? No, jo no, de Fred no passa. Es compren aquests monos i vinga, 50, 60, 100. Aquí són disfresses fetes a mida, una per una, del lluïment, i és una despesa molt gran, no? En alguns casos. Sí, bueno, jo el que crec que destaca més del Carnaval de Tarragona és que cada any és una disfressa de nova creació i al final tot això comporta, a més de tot el creatiu de darrere de dissenyar-les i tot, al final els materials i el que comporta és una gran despesa. I bueno. Sí, a més jo crec que no és només el traig en si, sinó que al final també has de pagar una carrossa, has de pagar un equip de so, has de pagar llum, has de pagar tot l'equip, tot el material. Vull dir que al final no és només una disfressa individual, sinó que són moltes coses que s'han de cobrir amb els gastos del que paga la gent perquè no tenim cap altre ingrés. Llavors, per això també puja sempre molt el preu. I més ara, aquests anys, amb el que ha pujat tot, perquè és que han canviat molt les coses. Sí. Abans podies fer coses més xules amb coses més econòmiques, però ara costa més. Ràdio Ciutat de Tarragona, sempre present en el Carnaval. L'Adrià, el nostre company Adrià Recasens, sempre present en el Carnaval. Tindrem programació especial des de Ràdio Ciutat? Ja heu començat a escalfar motors també des de l'emissora, Adrià? I tant, ja vam començar aquesta passada setmana. De fet, els Reis ja els vam tindre al programa Les Golfes, on hem acabat aquest any la cobertura carnavalera, i durant aquestes properes setmanes encara farem cosetes. No ens pots adelantar res. Pel que sí, sí, sí. La taula golfa, tenim diverses entrevistes a l'estudi i després sortim aquest any per primera vegada també al carrer a fer diversos reportatges i, bueno, farem el directe de l'arribada del rei i la reina i també per cloure el carnaval el veredicte del concurs de comparses que fem cada any, que és on coneixerem, doncs, qui serà el rei i la reina de l'any vinent. L'arribada del rei i la reina, no sé si a Tarragona feu discurs cap a polítics. Satírics, sí. Sí, fan sermó? Sí. L'estan preparant. Ja el teniu preparat, majestats? Estem preparant-lo. Estamos en ello. Estamos en ello. I després arriba l'hora fatídica de la mort, també. Bueno, però això encara no cal avançar. No, no. Encara no ho hem gaudit. Ja m'ha de ciutat i ja es veurà. Jo només dic que aquí els reis moren, eh? Sempre tenen el mateix final, no? Sí. Però ja arribarà, encara no ha arribat. Hem d'entrar a la ciutat. Sí, exacte. I suposo que seran, com he dit, una setmana de disbauxa, d'alegria, de molt de treball, sí. I també quan ja acaba després del dimecres de cendra, el dijous, us torneu a reunir i dieu, bueno, i l'any vinent què, no? Sí, aquesta part sempre fa una miqueta més de peresa, per dir-ho d'alguna manera, perquè al final portes tant de temps darrere d'un any que començar el següent sempre es fa una miqueta pesat. Però sí que és veritat que ja vas pensant cosetes. Normalment deixem això, potser un mes de descans i després ja comencem una mica a rodar. Sí, sí. Estarem ben atents a l'arribada de ses majestats a la ciutat de Tarragona, a l'Eix.
I tant. Estarem atents a dimecres vinent. Sí. Dimecres vinent a Radio Ciutat de Tarragona. Adrià, tu ja tens la teva disfressa preparada? Jo em disfresso tot l'any. Fent un munt de personatges. La millor resposta que ens ha fet l'Adrià. Us volem donar les gràcies tant al Javier Palacios de la comparsa Aerodance, rei Carnestoltes, la Inara Zapata de la comparsa Cromàtic Fusión, la reina concubina d'aquest carnaval tarragoní i el nostre company, l'Adrià Recasens, de Radio Ciutat de Tarragona, per haver-nos acompanyat aquesta tarda al carrer Major. Es diu molta merda en el regnat, també, o no ho sé. Sí, ho podem dir, jo crec que sí. Crec que sí, podem dir? Doncs molta merda i que el vostre regnat sigui recordat per molts anys. Moltes gràcies. Gràcies. Que vagi molt i molt bé. Gràcies. Igualment. Igual, adéu.